Què tal? Molt bona tarda. Això és l'etapa Reina, una hora de ciclisme en català des de Ràdio Molins de Rei i a partir d'avui també des de Ràdio L'Escala. Bravo! Molt bé. Eli, perdona, Eli, la tècnica de so de Ràdio Molins de Rei sempre cridem, Eli, És que no hi ha manera. Doncs espera't un momentet, perquè avui és 15 de... Prepara't per més crits. Avui és 15 de setembre de 2025 i això vol dir que l'etapa Reina fa 11 anys. Visca! Visca! Uns anys fem avui, Eli? Fa uns anys que estem aquí donant la tabarra. I prepara't per més crits, Eli, perquè avui Wout van Aert fa 31 anys! Hòstia! Anys i anys, posa anys i anys, otra. I, clar, segons els meus càlculs, Sí. el dia que nosaltres, l'etapa Reina, Ara ho he entès. faci Ara ho acabo 20 d'entendre. anys, Wout van Aert en farà 40. Per tant, tenim 9 anys... Sembla una pista d'handbol, llavors. 40 per 20. Tenim 9 anys per anar preparant la gran festa dels 20 de l'etapa Reina i els 40 de Wout van Aert. I així comença el programa d'avui. O sigui, festival. Ràdio L'Escala, l'aniversari de l'etapa Reina i l'aniversari de Wout van Aert. Roger, com estàs? L'únic que em fa il·lusió de tot això és Ràdio a l'Escala. O sigui, em fa molt feliç que hi hagi gent a l'Escala, avui diumenge per ells, Sí? doncs que de cop i volta es trobin amb un programa de ciclisme Mm. que desconeixen, òbviament, Mm. i que es fa des del Baix Llobregat. Sí. A mi em sembla tremenda l'acció que han fet els companys de Ràdio a l'Escala. Sí, vam tenir un convidat especial la setmana passada, aquest cap de setmana per Ràdio L'Escala, que es diu Sergi Soler i Maza. Sergi, què vas anar a fer allà? Bueno, vaig anar a fer altres coses, o sí. No tenia... No, sí que tenia a veure. Sí, vaig acabar de tancar 4 serrells que quedaven del contracte, Sí. que multimilionari, per altra banda, que hem fet. I doncs res, molt content de... És xulo No, d'aquest l'Escala, acord. no? Això anava a dir, jo vull opinions de l'Escala sinceres. I jo hi vaig sovint, cada any intento Ah, sí? anar-hi en algun moment o altre. No, llavors no val. I llavors, però hi vaig perquè m'agrada bastant. Conserva l'esperit una mica encara doncs, de poble, tot i que doncs, evidentment hi ha una part turística, però que queda una mica com més apartada i doncs, el turisme que hi ha doncs, és molt de tota la vida i conserva doncs, aquest nucli del poble antic doncs, de pescadors, òbviament l'economia ha canviat. I les anxoves, Les anxoves, i hi ha doncs, molta oferta en quant a coses que m'agrada a mi, de menjar i aquestes coses. I, per cert, en el contracte que, Sí. bueno, que vaig acabar de signar allà, em van donar un regalet per vosaltres. No Epa, m'ha a veure què portes. Espera, A veure. Espera. A veure que aquest home ens el porta viatja en el Sergi. temps, pràcticament. Doncs Aviam. Bueno, per fer una mica de... Mare meva. Anxoveta! Mare meva. Les anxoves, Això sí que és increïble, Una mica d'anxoves, perfecte. Ah, però que és un regal de debò. És un regal de És de debò que debò, em van és de fer debò. Espectacular. Uau. Sí. Sí, Vam sí. fer mira, Filets d'anxova en oli d'oliva. de l'Escala, que és així que home, estem ja, promocionant, el seu producte també. Sí, però... Em sembla increïble, Sí, no paguen com ètics, però bé. Però- Estan molt bones, també, Jo puc parlar de l'Escala també? I tant. Val. Jo vull primer rajar Prepareu-vos per la xapa. i després elogiar. A veure. La rajada és les ruïnes d'Empúries, que estan al terme municipal de l'Escala. Ah, sí? I què? No hi neu. Què passa? O sigui, no hi neu mai. Perquè fa Estan en ruïnes. sempre que he anat allà, sol, solana, Ah, calor, hem de ficar tot. vermell i mal de cap. És a dir, Bueno, males que- experiències. Sí, clar, aneu a l'hivern. Cosa no? bona de l'Escala. Si us fa un dia com aquest, podeu anar a la Biblioteca Víctor Català, que tenen la Fosbury, que ho he anat a comprovar algunes vegades i sempre la tenen allà. Ah, sí? Molt Sí, bé, sí. molt és bé. que ha col·locat la falqueta. És un professional. Marc, com es nota, estàs? es nota que és el professional d'aquesta taula. Sí. Com estàs, Marc? Bé, molt bé. Hòstia, molt millor ara que tinc unes anxoves de l'Escala de Bombers. Inesperades, Són guapes, bé. Són guapes, el format com de col·leccionista, així... Sí, és de col·leccionista, Sí, sí. és així, format com plan antic, Ara m'agrada. ja no els hi vaig donar l'adreça on les han d'enviar cada setmana, que es veu que em van dir que enviarien un lot cada setmana. Sí? No els hi vaig ja els trucaré. Bé, si no puges tu a buscar-ho. Ja, també. Sí. Un camió cisterna ple d'anxoves, Molt bé. Doncs bé, comencem el programa, no? Som-hi, no? Aviam, comencem... no, que Espera, també... que hi ha més coses, no? Sí, hem de parlar d'actualitat una mica abans de l'actualitat.
l'actualitat, L'actualitat de debò. sí, municipal, que tenim la Peníscola a tocar, Festa de la Sal. Això és el que fan a l'escala mentre nosaltres estarem fent bicis. Ah, sí? Al cap de setmana, sí. Bueno, Ja comencem amb contraprogramació. bueno. Però vols parlar de la Festa de la Sal o prefereixes No, parlar prefereixo parlar del nostre. de la Peníscola, no? Sí. Explica. Encara sou a temps d'inscriure-us, els formularis els trobeu a les xarxes socials de la Tapa Reina Però i que- a la web del Teatre de la Peni, Però queden poques. però encara n'hi ha. Però poques. Queden per grups, no? Queden per grups i individuals. Per grups recordem que no és competitiu, diguem. No, és pujar al vostre ritme amb la voluntat de passar-ho bé vosaltres i que tothom també s'ho passi bé, amb el format que vulgueu. Vale. Amb bici, això sí. I individuals queden també. Individuals també en queden. Sí, però bueno. No, segurament dimecres, dijous ja no en quedaran. Ja, Sí, això també és sí veritat. que Sí. espavilem. Això tens raó. I després hem anat tancant altres temes. Recordem, Barcelona l'any vinent celebra el Gran Depart del Tour de França Sí. i nosaltres anem un pas més i celebrarem el Gran Depart del Gran Depart. Correcte. Aquí a Molins de Rei. Sí, el sí. dissabte, gratis, perquè Barcelona ha hagut de pagar un pastizal al Tour. És veritat, nosaltres. Nosaltres fem gratis. És veritat. ens han fet fora el Tour. O el Tour. M'agradaria molt que ens costés duros muntar això, més. 3 milions d'euros. Doncs celebrarem el Gran Depart del Tour de França. Per tant, tothom ambientat del Tour, igual que anéssiu al Tour, heu de venir a la Peníscolada, però és que, a més, hi haurà sorpreses. L'any passat vam tenir a la reina Anglaterra, Sí, president l'acte. sí, recordo. Saludant a tothom. molt Aquest bé. any no vindrà la reina Anglaterra, Home, no pot venir cada any. no pot venir cada any, aquest any no podia, Té una edat ja. té una edat, i a més està sota terra. Sí, I, en aquest cas ho té difícil. Aquest any tindrem una convidada especial relacionada amb el Tour de França. Fins aquí puc parlar. Perfecte. Eli, apunta, Apunta. I ja està, no? Jo crec que de moment ja està. Tot l'altre que siguin sorpreses. Tot sorpreses. Vinga. Doncs comencem No amb... n'hi haurà poques. No, n'hi ha bastantes. Hi ha molts regalitos que dius, ostres, jo, mira, ni monto en bici, ni m'agrada el ciclisme. Però hi ha barra de bar i regalitos. Vine, i més a la gent que tingueu crius, veniu, perquè us ho passareu molt bé vosaltres i els crius, encara que no porteu cap bici. Sergi, emmascarat? Vinga, som-hi. Vinga, som-hi, va. Tenim un emmascarat per resoldre. Recordeu aquest nou format d'aquesta temporada, 3 pistes més una de visual. Estem buscant un mallot, un equip. Vam començar d'una forma planera, senzilla, perquè tothom es posés a to. Sí. I podríem dir que l'emmascarat de la setmana passada era... El Kelme era facileta, un equip de casa, històric, prou conegut, i per començar, no, a agafar una mica el ritme d'aquest nou emmascarat, doncs vam creure que estava... Vam fer un escalfament, avui comencem a fer inici de temporada, ja? Efectivament. Doncs va, som-hi, anem amb les pistes d'avui. Pista 1. Doncs avui l'equip, ja amb el seu mallot, que us presentem, és un equip espanyol. Pista 2. Un any que destaco, el 1974. Pista 3. 3 corredors que hagin passat per les files d'aquest equip, doncs diré Sean Kelly, Domingo Perurena i Francisco Galdós. Doncs fins aquí les 3 pistes auditives. Recordeu que els que ens seguiu per YouTube podeu veure la pista visual durant el programa en algun moment atzerós, podríem dir, perquè no sabem quan el Sergi decidirà ensenyar la pantalla i mostrar alguna cosa. Bueno, pot ser quan sigui. Quan sigui. Pot ser ara mateix? Amb aquestes 3 Ara? pistes auditives O pot ser- n'hauríeu de tenir prou per encertar A l'últim o moment per del trobar programa. la resposta. O potser ho penja directament Wood Banner a les seves xarxes socials. La pista. Ah, sí? No ho sé, perquè si heu d'estar pendents a tot, que estiguin pendents a tot de debò. Vale. No? Vinga, va. Comencem amb actualitat? Som-hi. Vinga, actualitat, va. Va, anem una mica ràpid, que després volem parlar largo y tendido de la Vuelta Ciclista a Espanya. Largo y tendido. Que bien hablas. I anem a actualitat a parlar de Quebec i Montreal. Quebec. Quebec. Que ben dit. Bueno, he intentat fer un soroll com d'un animal, no? Sí, sí. Quebec.
T'ha sortit molt bé. És la manera correcta de És la manera pronunciar. correcta. Però ho heu vist o no? Home, clar. I, Les úniques curses d'horari bo de tota la temporada són aquestes, per tant s'han de veure. I què? A la Filip, A la Filip, increïble, Mola, sí, de les dues curses, òbviament, es quedem la primera, perquè a la Filip va guanyar una cursa World Tour clàssica en solitari, entrant amb uns metres sobre els seus rivals directes, amb una nòmina així que incloïa Tadej Pogačar, i va guanyar la Filip. Això va ser a Quebec, no? Sí. I va guanyar a l'estil a la Filip, Sí, com si no haguessin passat els anys per ell. De cop i volta a Montreal va perdre contacte a 60 km de meta, també és veritat, no passa res, és a dir, va afinar la mirada on l'havia d'afinar. Està molt bé. Jo estic molt content per ell, perquè realment és un ciclista que ja fa anys que està en declivi clar, i de cop i volta veure en un escenari prou important com una prova World Tour d'un dia, no sé, jo crec que guanyar a mi em va fer il·lusió particularment. Home, no sé si justifica el fitxatge, però... El Filip et justifica el fitxatge des de que fa portades de l'equip quan no guanya res. Sí. Llavors, si a més et guanya alguna cosa, jo crec que és un fitxatge rodó. Sí, molt Sí, bé. I de Montreal, doblet de UAE. Montreal, doblet i domini aclaparador. És a dir, va ser una cursa d'aquestes, de les que estan fent aquesta temporada UAE, que tenen tots els trumfos i fan servir els que volen. És a dir, hi ha un grup ja bastant reduït, perquè UAE, a 90 km de meta, accelera ja. O sigui, ja posa el ritme dur i comença gent a despenjar-se a 70, 60... O sigui, hi ha un moment de la cursa que penses, però, a veure, és que no cal. O sigui, realment el que esteu fent no cal. Però després es queden, hi ha un grup ja bastant seleccionat, ataca McNulty, surt diversos ciclistes que van intentant arribar. Quan Pogačar vol, també ataca i es posa en un grupet que al final és de 4, amb Luis Barré, per cert, entre ells, que va aguantar una estona el que va poder. I finalment es queden 3 amb Quinn Simmons, clar, són 2 UAEs amb Simmons, Pogačar se'n va i tothom diu, mira, aquí s'ha acabat la cursa. Però no, perquè clar, què va fer McNulty? Està a roda Quinn Simmons fins que el pobre nord-americà rupestre a cavall doncs, va cansar-se, i McNulty va atacar, es van quedar els dos en solitari i van anar juntets de la mà fins al final. Rupestre, m'ha És agradat. clar, és increïble. I ja estava, va aconseguir podi Quinn Simmons, que seria, diguéssim, el primer de la resta de gent que ho va fer millor, i UAE amb 3 després al darrere, el grup de favorits que també estaven allà. És a dir, superioritat rotundíssima. Molt bé. I Pogačar deixant guanyar. És a dir, Pogačar podia haver rebentat aquesta cursa. Us agrada, Va això? donar mostres d'estar fi ja una altra vegada. Ja està. UAE que, bueno, amb Del Toro també ha guanyat a una cursa 1.1. Sí. Ah, Mateo. 4 una- curses. Mateoti. Ha guanyat Bueno, no, 4, sí, una, vull dir que n'ha guanyat també vàries. Quantes? La pregunta S'està és- apropant a 90 victòries, em sembla. Ja. Ara en porten 85, 85. i la pregunta és, aquesta setmana han deixat escapar el Marco Pantani, que se l'han dut Sí. Storer. Què va passar? Algú va veure aquesta cursa? Perquè, què va passar allà? Jo la vaig veure ja seleccionada. És que no entenc com van fallar, diguéssim. No entenc què va passar. Per què no Es va quedar darrere i de sobte vaig veure a Storer amb Tesfazion, que és quina cosa més estranya aquí. I la imatge d'aquesta prova, més enllà de la derrota de Del Toro, entre cometes, és que Storer va guanyar a lo Cancellara. No sé si recordeu Cancellara, crec que era un Tour de Flandes, que va atacar amb una mitjana de carretera Ah, sí. per un Sí, cantó, sí. va treure He vist aquests la imatge, sí, 20 metres i llavors no la van agafar, doncs va fer el mateix Storer i va ser xulo. És veritat que Desfaston jo crec que no tenia l'energia per seguir-lo, però va ser xulo de veure-ho. Storer i Tesfazion, que podrien ser un anunci de United Colors of Benetton. Tot el pantone de punta a punta, no? Sí. El més blanc i el més Sí. fosc. I ara parlava Sergi de Del Toro, que va guanyar Matteotti. A Matteotti vull destacar dos noms. Cal destacar dos noms de Matteotti. Sí. tant. La tercera posició de Pau Miquel. Un podi, I Un senyor podi. Un podi, un senyor Molt bé. podi contra rivals potentes. Sí, sí. I la sisena de Sergi Darder. Tot això és un sprint, és a dir, que la cosa va de metres. El Sergi està donant aquella passeta, Està Sí, donant sí, aquella no, està passeta. fent molt bona temporada. Sí, Des sí, que va venir aquí, cap a dalt. De res, Com Pau Miquel, d'altra banda. també. De res els dos. No, i a vegades jo és que em fixo molt en això perquè em fa il·lusió, també, però equips com tant el Kern Pharma com el Caja Rural potser són equips que no guanyen moltíssim, ni ells ni qualsevol equip procontinental, però després mires i gairebé a qualsevol carrera tenen un tio lluitant per la victòria amb el grup de davant contra equips World Tour. I a mi això em sembla de molt i molt destacar equips a més que cada any acostumen a perdre les millors estrelles a equips més bons i saber-se reinventar i treure talents joves que segurament faran el salt més endavant en cap d'un parell d'anys. Hosti, per més de molt de valor, i jo crec que són dos equips que, potser a diferència de l'Euskaltel o el Burgos, que
jo crec que els hi costa sempre una mica més, porten 2, 3, 4 anys rendint molt, molt, molt bé durant tot l'any. Sí. Ara que deies el Burgos, els hi costa, aviam si aquest any tindrem a Jean Valjeans, perquè ara, aquest cap de setmana vinent, comencen els Mundials a Ruanda, que comencen el diumenge, per no contraprogramar la peniscalada on fer Correcte, així. sí, bueno, ja ho parlem sempre. Sí, parlem amb ells, i amb la UCI, amb la Partient, i comencen el diumenge. Avui no parlarem dels Mundials, jo parlarem la setmana vinent, parlarem de què ha passat a les cronos i de què vindrà a la ruta. Però, bueno, potser tenim a Jean Valjeans, que encara no sé si està confirmat, però ens faria il·lusió. I l'última cosa que volia parlar d'actualitat són... Però de Mundials, puc fer un apunt? Aquest migdia fa una estona hem sabut la convocatòria de la selecció espanyola femenina. Hi ha Mireia Benito i hi ha Mavi Garcia a l'equip. Molt bé. És a dir, són 6, entre elles doncs, la Mireia i la Mavi. I el masculí, en comptes de Landa, tenim a Balderston. Per tant, tenim 4 ciclistes nascuts a Catalunya, amb Ayuso, amb Soler i amb l'Adrià... El Roger Adrià i l'Abel. Sí. I sobre fitxatges de Movistar, mira, ja també parlant del Roger Adrià, que pot estar, tio, això està afilat des que estem a Ràdio L'Escala. Roger Adrià. Roger Adrià ha fitxat pel Movistar, Sí. ell i 2 companys més, el Raúl García Pierna, que havia sigut excompany seu també al Kern Pharma, que en parlàvem, i en Juan P. López, del Lidl. Bé o no? Jo crec que Movistar ara mateix és els tipus de fitxatges que pot assumir i crec que és d'exigir, no? A mi ja sabem que el ciclisme no és un equip de banderes i evidentment aquí no parlem sota aquest prisma. Però bueno, sota el prisma del Movistar, que sí és una empresa molt nacional i que sempre intenta promoure el talent espanyol i tota la història aquesta, és el mínim exigible que els màxims exponents dins del seu pressupost que competeixen sota la bandera d'Espanya doncs els tinguin. Per mi són... Dos bons fitxatges, no? Dos enormes fitxatges. I un mal fitxatge, no? No, mal no. Depèn del rol que tingui No Juan us P. López. sorprèn que Juan P. López estigui en un World Tour? No, home, no. És molt irregular i realment, clar, viu d'aquell giro que va fer. Jo, si fos ell, hagués fitxat per Burgos o per Euskaltel, això com a cap de files indiscutible tota la temporada. I s'inflaria a guanyar coses I a tenir gent al darrere treballant per mi. Jo crec que Juan P. López no és un grandíssim corredor, però et puc dir desenes de noms pitjors que ell al World Tour. I tant. No, però jo crec que el fitxen amb la condició de que sigui un gregari, al final és un escalador, és un corredor doncs, que pot moure's bé en aquestes etapes, perquè té experiència a part també, i potser confien, jo crec, en que Raúl García Pierna pugui donar aquest salt com a home potser de generals en les grans curses, no ho sé. Esperem que no ho facin així. Bueno, en tot cas, que sigui una mica el suport en la muntanya de Raúl García Pierna, veurem, o d'Enric Mas mateix, que té 30 anys, no sé, més o menys, encara jo crec que li queda temps per rendir i evitar coses. Però veurem, en tot cas, a mi no em desagrada sempre i quan no li diguin Juanpe, ven aquí que van a ganar como 10 mínimo, 10 carreras mínimo. No, si li diuen això i el xaval diu vale, està clar que no. Jo crec que Juan P. López és un molt bon fitxatge per un equip com Movistar. Crec que és un fitxatge molt... O sigui, els 3 són molt bons fitxatges. I Juan P. és un ciclista que no liderarà Movistar a grans voltes, ni a curses petites, ni res de tot això, però és un treballador per l'equip molt bo, i és un tio que crec que generarà molt bon ambient a l'equip. I això jo crec que també és important, I ho estem veient a molts equips que l'ambient no és bo. Jo crec que Juan P. López és un ciclista molt... Bueno, que jo si tingués un equip, doncs probablement el fitxaria. Endavant. Sí. Un bon gent. No, és veritat, jo dic així. I després del fitxatge de Juan P. López per l'etapa reina, anem a parlar de la Vuelta. De la Vuelta, millor, sí. De la Vuelta, vinga, va, som-hi. Mira, de la Vuelta hem de parlar dues coses i les diferenciarem, perquè aquest any no es pot parlar simplement del que ha donat la Vuelta esportivament, sinó del que ha donat extraesportivament.
i crec que ha sigut molt més important l'extraesportiu que l'esportiu. Aquí, si vols, comencem amb un apunt. És una Vuelta que hagués estat xula esportivament, creieu que hagués tingut... o sigui, la mateixa sensació meva. O sigui, jo tinc una sensació de, realment, ahir m'era bastant igual si la Vuelta acabava o no, o sigui, si hi havia etapa o no. O sigui, havia un punt de desencís amb el que ha estat l'espectacle esportiu d'aquests dies, que potser amb un altre tipus de cursa, o sigui, m'hagués posat més nerviós, en el sentit de dir, potser l'hagués viscut d'una manera que tot plegat m'hagués com atabalat molt més. Com que no he connectat en cap moment amb la cursa esportiva, realment, o sigui, no m'ha costat gens entrar en tot l'altre, saps? És a dir, no he tingut un punt d'enganxe, de dir, ostres, que realment vull veure al final a la bola del mundo i que sigui una etapa impecable. Perdona, vols ja dir que no et tenia passa aquesta... perquè és la Vuelta? Bueno, la Vuelta, evidentment, sí, tu quan tens un vincle amb algunes curses, el tens, i amb la Vuelta jo no el tinc, o sigui, això és una obvietat. Però independentment hi ha Vueltes que m'han agradat, hi ha Vueltes esportivament i he pensat, ostres, està guapa la lluita que hi ha, o no sé, aquestes que ja el recorregut, ja ho vam parlar moltes vegades prèviament, era poc engrescador, però és que després tampoc l'espectacle esportiu ha acompanyat. Llavors, jo crec que això ha baixat molt, que tot l'altre també hagi crescut a nivell de tot tipus, mediàtic i de gent i de tot. Jo crec que l'espectacle esportiu tampoc ha sigut nefast. Hem tingut a dos tios que, o sigui, per un organitzador que fa un esdeveniment d'aquest tipus, tenia dos tios que l'última setmana estan a un minut l'un de l'altre i un porta un equiparro. No, i a menys d'un minut, o sigui, pots millorar això. És un escenari que... Però si no s'ataquen entre ells o no hi ha un punt de competitivitat, d'alegria entre els espectadors, és difícil. No s'ataquen perquè el que va segon és un tio que no ataca, diguéssim que és un tio que funciona a ritme, i perquè el que va primer, doncs potser anava una mica just i no necessitava atacar. És a dir, que no vulgui dir que Vingegaard ha guanyat una Vuelta i o sigui, fantàstic ell el seu palmarès i el Almeida ha fet una Vuelta de campió. O sigui, que no dic això, esportivament hi ha hagut gent que ha rendit superbé, però a nivell d'espectacle cap a nosaltres, cap als que estem veient allò, hi ha hagut pocs al·licients. Bueno. Jo estic entremig de les vostres posicions. Jo crec que sí que hi ha una part de que probablement a mi també m'ha passat, els últims dies, la bola del mundo sí que vaig mirar l'última pujada. No, mirar-ho sí, perquè... però... I van arribar d'un en un. Però és cert, bueno, clar, és que com no vas arribar d'un en un amb aquelles rampes. El que vull dir és que, en una part és veritat que m'ha costat connectar a nivell esportiu, ja d'un inici, no?, comentàvem, però jo crec que ha sigut com un peix que es mossega la cua. També no tinc clar si el meu origen de la desconnexió és, prèviament dit, un espectacle esportiu que crec que no ha sigut tan deficient, aquí coincideixo amb el Lluís, crec que tal com es plantejava la Vuelta a nivell de recorregut i la primera setmana tan feixuga que va ser, crec que ha millorat les expectatives que podíem tenir a nivell esportiu. Però també el fet de que comencés a veure una etapa i ja no sapigués si s'acabaria o no, totalment. Veure que la Vuelta o les institucions competents feien cas omís i encara ficaven més ingredients perquè acabessin un polvorí allò, doncs també feia dir, bueno, no em vull emocionar molt amb aquesta etapa perquè potser d'aquí 5 quilòmetres no s'acaba. Llavors, clar, això tot plegat ha fet que potser estiguéssim més pendents, i amb tota la raó del món, com hem comentat també en el programa, de l'ú extraesportiu i de quines conseqüències ha pogut tenir i també pot tenir de cara a futur doncs, aquest boicoteig general que hi ha hagut, que no pas tant les etapes en si mateix, que no han sigut tan dolentes, moltes d'elles. Sobre boicots, si voleu, jo tinc reflexions avui, que m'agradaria anar llançant. Si alguna genera debat, doncs hi entrem, i si no, vaig tirant milles. Perquè crec que és important que això, ja sabem que és un programa de ciclisme i que sempre parlem molt de la part esportiva i competitiva, però, hòstia, és que hem tingut una Vuelta històrica, en un cert sentit, i que veurem, com diu el Marc, si això de cara al futur també generarà altres tipus de conseqüències. De fet, Kwiatkowski, que és dels ciclistes l'únic que ha fet ara alguna cosa específica de dir, faig un missatge a les meves xarxes socials específic parlant del que ha estat la Vuelta, molts durant els mitjans on sí que feien les seves reflexions, o sí que deien entrem les protestes, cadascú des d'un prisma o d'un altre, no? Em sap greu que això és una pena, que aquesta etapa s'hagi cansat. Sí, tot això hem anat sentint, però algun ciclista que per interès propi digui jo dic la meva, Kwiatkowski el loro. O sigui, fa un missatge de xarxa social que fa una, diguéssim, crítica bastant directa i alhora una mica encoberta cap a la Unió Ciclista Internacional per haver fet, diguéssim, des de principi de temporada, permetre que això existeixi, que pugui acabar passant això, que a mi em sembla molt rellevant per part d'un esportista d'elit, que ja sabem que en general els esportistes d'elit altra feina tenen que dir la seva, perquè sempre tenen moltes conseqüències quan algú alça la veu per qualsevol tema. Nosaltres vam fer un tuit i vam tenir
i són petitets, Clar, i vam imagina't tenir ja fer un tuit trolls a punta sent pala. un ciclista que l'endemà corre Clar. amb un altre ciclista que representa un equip que tu potser Clar. no vols veure. O sigui, que jo sé Clar, que això és molt s'entén complicat. perfectament, Sé sí. perfectament que és molt complicat i, per tant, quan algú diu alguna cosa, encara que ho faci amb unes paraules molt suaus, diguéssim, val la pena perquè segurament a dins el nervi que tenia per dir això era important. Sí, és veritat que és un ciclista que també va camí de la retirada i això sempre acostuma a afavorir que això passi com Perico Delgado, no? Que també va camí de la retirada i també es deixa anar. A l'altre cantó de la A balança. l'altra cançó, correcte. Va, primera cosa que volia dir. Les 3 setmanes de la Vuelta han servit per constatar un cop més que l'esport és política. Jo crec que això és així. El ciclisme és un dels esports més propicis a que hi hagi mobilitzacions, que hi hagi doncs, un impuls mediàtic a qualsevol manifestació, sigui la que sigui. En aquest cas ha estat la Palestina, però ho hem vist en moltes altres ocasions i m'agradaria que ningú perdés de vista això, que al final no és res que sigui nou, ho hem viscut moltíssimes vegades, el que ha estat nou segurament és la intensitat i que ha superat les previsions que teníem quan el dia de Figueres doncs, teníem 5 persones allà tallant una crono per equips i pensem doncs, que això ja és una acció important. Clar, acaba a Madrid com acaba i penses doncs, que allò era una petita coseta de tot el que ha acabat venint. Sense allò segurament no s'entendria l'altre, és a dir, al final sempre hi ha algú que primer doncs, planta cara de la seva manera. Llavors, segona cosa, que mai ho diem però jo crec que és important. Enhorabona i agraïment a tota la gent que es manifesta per la causa que consideri justa i que ho faci de la manera que considera lícita. I llavors, en aquest cas concret, agraïment a la gent que s'ha manifestat contra la presència de l'equip Israel i denunciar el genocidi de Gaza perquè, reitero, són gent que posa el cos i nosaltres des d'aquí estem parlant amb molta tranquil·litat i amb molta calma, però ells segurament tindran processos judicials al darrere, tindran doncs, uns mesos i uns anys de la seva vida condicionats perquè un dia van fer una acció i això segurament a nivell doncs, familiar, a nivell vital, els pot condicionar. Llavors, la gent que posa el cos per una causa justa, sigui la Vuelta a qualsevol altre lloc, sempre, sempre, sempre màxim respecte. La tercera cosa, que els ciclistes també penso que han viscut una competició molt complicada. És a dir, si et posa la pell només d'un ciclista com a tal que va a competir dins el seu calendari i li toca la Vuelta, jo crec que deu estar dificilíssim concentrar-se, dificilíssim cada dia sortir allà, siguis de l'equip que siguis, aquí no entro en si ets d'Israel o no, perquè això ja seria un altre debat. Però clar, tu comences, no saps si s'escurçarà, si te la cancel·laran, si t'apareixerà un espectador a algun moment o no, si hi haurà un tall en un lloc imprevist, si la policia de cop i volta et fa aturar durant una estona i l'escapat tira endavant o tu et quedes enrere. És a dir, tot això que han anat vivint, jo crec que cada dia al bus, abans de sortir, la reunió de l'equip devia ser, ja no tant, anem a planificar l'etapa, sinó anem a intentar concentrar-nos a veure que això que està passant ens supera, diguéssim, i per tant anem a intentar acabar la Vuelta. També dic una cosa, no s'han volgut plantar perquè és la Vuelta. Això amb una altra cursa del calendari, segurament el primer dia que passa una cosa es planten, se'n van cap a casa i no és objectiu de temporada per ningú i tal dia farà un any. És a dir, això també... O sigui, jo crec que la Vuelta s'ha salvat perquè té el prestigi que té o té el nom que té. És Si una no, gran volta. no hagués passat això. Llavors, ho hem dit abans amb el cas Kwiatkowski, però punt 4 molt important per si algú no ho té molt clar, però el pecat original d'això ve de molt lluny, que és el tractament que fa el món occidental a l'estat d'Israel. És a dir, és un estat que té portes obertes al coll, a l'Eurolliga, a Eurovision, sigui esport, no esport, a qualsevol lloc del món occidental té catifa d'or per anar passant sempre. Faci el que faci. Llavors té una impunitat que això, quan ets una gran institució, sempre li permets tot, doncs arriba un punt que, amb la situació actual de genocidi, ningú ha sabut frenar els peus d'això. Per tant, ja no és només la Vuelta, no és només els equips, és primer la Unió Ciclista Internacional, però que no ha fet res que no estigui fent tothom que està fent estaments internacionals de qualsevol cosa. Llavors jo crec que hi ha doncs això, un tema global que afecta a que després tothom pren decisions contra Rússia o contra altres estats. Quan tu fas aquesta doble vara de mesurar les coses, doncs tens conseqüències. Al final algú es pot cansar i sempre aquesta genuflexió que tu fas cap a un estat i només cap a un estat, doncs algun moment o altre acabarà generant un merder, que és el que ha passat ara en aquesta Vuelta, com per mi des del meu punt de vista havia passat a qualsevol altre lloc o en qualsevol altre espai. Evidentment el ciclisme té unes facilitats que sempre diem, però en algun moment havia de passar i ha passat, és a dir, que ningú li estranyi. Vaig avançant, perquè sé que hi ha moltes coses, però jo sé que tenim plaça garantida quan ets un equip com Israel a la Vuelta a Espanya. I aquests dies hem sentit moltes vegades la responsabilitat des de la Unió Ciclista Internacional i que la Vuelta, per tant, l'únic que feia no tenia cap... Aquí, o sigui, deixeu-me dir que jo discrepo. O sigui, jo penso que de la mateixa manera que tu com a persona et pots manifestar i assumir unes conseqüències després, és a dir, tu saps que allò que estàs fent va contrari a la legalitat existent i per tant tu saps que potser et detindran o que potser et posaran una pena de presó o potser una multa, etc. No? Doncs de la mateixa manera, tu com a organitzador d'una cursa, si veus que allò és un perill o que no està respectant la integritat dels ciclistes o el propi desenvolupament normal de la cursa, tens tot el dret del món d'expulsar un equip encara que tinguis una instància superior que et digui que no ho pots fer. I després ja et veuràs les cares amb aquesta instància superior. És a dir, tu sempre pots dir-ho. I avui Javier Guillén estava fent una roda de premsa i explicava una mica que ells, o sigui, valorant positivament, que havien decidit no fer res.
O sigui, havien decidit complir el que es deia i que tothom doncs, havia estat d'acord amb aquesta decisió. Han triat, o sigui, és aquell dilema de foc o brases. O sigui, realment era aquest dilema. Per mi sí que tenien el dilema, sí que podien triar. I per tant han decidit sortir escaldats però han anat remolc. Des del meu punt de vista, si haguessin sortit escaldats per prendre una decisió, o sigui, el Celsius ha llançat a sobre patrocinadors, equips, la UCI, segurament hauria estat un merder històric. Ara, a nivell de salvar la cursa, potser sí que l'haguessin salvat esportivament i només esportivament. Això és una cosa que, vista en perspectiva, era difícil de prendre aquesta decisió i entenc perfectament que no l'hagin presa, però jo crec que sí que hi havia dilema. Tant de bo la Vuelta 2025 sigui un abans i després respecte als blanquejaments esportius que s'estan fent a tot arreu. Jo crec que ho serà almenys en ciclisme. És a dir, jo fins ara sempre veia que quan tu ets un país, un estat, una marca multinacional que tens molts problemes al darrere i que utilitzes l'esport per blanquejar la teva imatge, en general a tothom li estava sortint bé la jugada. És a dir, em sap greu dir-ho, però els que portem veient esport de tota mena, això és així i quan surts de l'esport també passa. Llavors, crec que aquest cas és molt excepcional perquè realment Israel ha hagut d'amagar el seu nom. Ho va fer la Volta a Catalunya, ho recordem, amb els equips, ara ja amb el matllot, amb els busos i etc. Ho ha fet amb el nom de l'equip ja al Canadà, IPT, ja no traient el nom d'Israel de la pròpia Starlist de corredors, i tinc la sensació que és la primera vegada que ells veuen que aquesta aposta de quedar bé davant del món se'ls ha girat en contra. Sense Israel no hi hagués hagut aquestes protestes pro-palestines. Sense Israel, aquest clima, les portades d'avui dels diaris, totes parlen d'aquesta protesta. Doncs això és un èxit. O sigui, és un èxit i una derrota absoluta de l'estat d'Israel, en aquest sentit. Llavors, espero que això generi protestes o el que faci falta perquè aquest tipus de tria de blanquejar esportivament el teu país o el que sigui, doncs te l'hagis de pensar dues vegades, d'invertir milionades en una cosa que en principi fins ara servia i potser a partir d'avui doncs, ja no tant. I sobre el cas concret d'Israel, per mi aquestes protestes tenen números de repetir-se mentre duri el genocidi i si tenen números de repetir-se, com hem vist, a Montreal hi ha hagut 7 detinguts, hi ha hagut els últims 2 quilòmetres, hi havia diversos grups amb banderes palestines, no han tallat la cursa, no tenien l'opció real de fer-ho, estava ballat d'una manera diferent, però diguéssim que aquest clima jo crec que existirà a totes les curses que quedin fins a acabar la temporada i veurem si l'any que ve es manté, que sempre costa molt de mantenir aquests climes o no, però pot ser que passi. Si això és així, la UCI té un problema. O sigui, si la gent es manté activa amb les mobilitzacions, l'any que ve No, la UCI... té la paella pel mar. Quina decisió prendrà la UCI? La mateixa de sempre, no fer res. És a dir, això ja dono per fet que serà així. I llavors això condiciones a tots els organitzadors de cada una de les curses del calendari. I la reflexió és molt simple. L'any que ve tenim Tour, que ja es parla de si el Tour ha de venir a Barcelona o no perquè l'estat espanyol no sap garantir les curses. Això pot passar a qualsevol país del món. És a dir, no hi ha manera humana d'aturar una mobilització que és mundial. Això és el meu punt de vista. Llavors, per mi no té res a veure amb si és Barcelona o no. Hi ha la Volta a Catalunya, que és una cursa que sí que hi tinc un vincle, sí que me l'estimo. Jo vull que sigui un èxit esportiu. Però tu tens això sobre el calaix i jo no vull que els responsables de la Volta es trobin amb la situació d'haver de dir si un equip ha de participar... O sigui, que la UCI faci els deures. O sigui, l'única manera que tenen ara mateix moltes curses i organitzadors és realment que algú vegi que això és un problema pel propi esport. És un problema real i greu. Que tu, si treus de l'equació Israel, el tipus de mobilitzacions són un altre tipus. És gent amb una bandera animant la cursa, com passa en molts altres esports de gent que va animar, perquè hi ha això. I ja està, senzillament l'última i molt curta. Que t'ha de dir el ciclisme i l'esport d'elit és el sumum de les contradiccions. Aquesta és curta i aquesta la portem aplicada des de que vam néixer. Sí, és una... Jo tinc la contradicció ara mateix veient la Vuelta que dic, hòstia, quina pena que això passi al ciclisme i que guai que això passi al ciclisme. Sí, sí. I m'ha anat passant durant la Vuelta. I el que sobretot m'ha fet pena són els 4 bojos, perquè han sigut 4 de milions de persones que han sortit al carrer a manifestar-se, 4 que han posat en perill realment el físic, diguéssim, dels ciclistes. 4. I que aquests 4 després es creï el relat per culpa d'aquests 4 de totes les mobilitzacions que hi ha hagut, doncs jo crec que ho trobo molt injust. Però el relat és el de sempre, el crea qui el vol crear, i si no hi haguessin 4 s'inventarien una... O sigui, això jo crec que és... En clau de relat és el de menys, en clau de valoració sí que ho respecto. I última cosa ja per afegir, que ja no va tant en reflexions, és ja més de debat. El podi d'ahir, què tal? Genial. Fantasia. Volia parlar del És que podi. això a mi em sembla... És que jo crec que s'ho van passar molt bé. Em sembla molt Estan divertit. contents. I estan com rient tota l'estona. Al Vinegar li veig cares... És la cara de màxima felicitat que li veig al Vinegar.
Oi que sí? Ni quan va Juro, néixer el seu fill, està content No d'estar sé. en un lloc tranquil. Dic que estan alleugerits Sí. amb la línia del que deies, no? Que deuen estar angoixats durant tota la vuelta de dir aquesta etapa es farà, no es farà, i alliberar-se d'aquesta manera també, en aquest sentit, a nivell personal del ciclista només. És una evidència que s'hauran endut i que també els haurà unit com a ciclistes entre No. ells, això ho hem passat junts, etc. Vull Hosti, dir que... I que segur que, Està bé. que al final és veritat que molts ciclistes ens posicionen, molts esportistes d'elit, per tot el que has comentat, però n'estic segur que en petit comitè el fet aquest ha provocat que hi haguessin converses entre els ciclistes. Clar. Dins dels equips hi ha altres. Bé. Potser hi ha molts que no eren ni conscients que existia aquest genocidi o és una qüestió que no l'havien abordat mai. Només que hagi penetrat una mica en el sí, ja no només a nivell de possible boicot o possible accions de la UCI o de les curses a l'Israel de cara al que queda d'any o l'any que ve, sinó pròpiament en l'ecosistema ciclista, que hagi penetrat això i que també es concebi que no són aliens per molts esportistes d'elit i que cobren d'unes marques amb totes les contradiccions que tenen, no són aliens tampoc, doncs per mi també això és una victòria. Totalment. I hi ha molts equips més que Israel, És a dir, que això de vegades la gent diu no, és que només per... Ja sabem que ja sabem quin és el paga que es dona en el món del ciclisme i en molts altres esports. Toca Israel perquè realment la mobilització ha anat per aquí. Sí. Anem a parlar una mica del que ha deixat la Vuelta esportivament. Sisplau. Us he portat un top 10. Ah. M'hauràs de dir allò del... En el número 1. M'agrada molt això. Sí? Vols que comencem? Sintonia. Número 1. El número 1 del top 10 de la Vuelta esportivament parlant li posem a Jonas Vingegaard. No ho faré per ordre, però el primer serà Jonas Ja Vingegaard veiem venir per on vas. i també el segon... bueno, Jonas Vingegaard, tercera gran volta pel danès, tot i la pressió de ser el màxim favorit, perquè bueno, doncs, no estava clar que pogués guanyar la Vuelta, l'ha guanyat més tranquil i menys estressat del que se'l veu al Tour, o almenys és la sensació que he tingut jo. Ha guanyat sense patir, però a la vegada sense anar sobrat, i bueno, 3 etapes al Sarró, i una dada que us dono pel morbo, que és ara ell ja té Vuelta i Tour. La propera gran volta és el Giro. Ell pot fer el triplet abans que Tadej Pogačar. Vinga, el 2, que es diu Joao Almeida. Joao Almeida, com sabies? Especialista, és un especialista en motors dièsel, el Joao. Ha fet un nou pas endavant a la seva carrera. Sí que ha estat moltes vegades fregant el Tour, o sigui, el podi del Tour, ha trepitjat el podi del Giro, si no m'equivoco. Si no m'equivoco, sí que ja havia fet un tercer lloc al Giro. I us pregunto... Mira que quartos, també devia quedar fora, Pues no sé, ara no sé. Va, Mireu Joao. vosaltres el procés. Exacte. Molt bon gir, en tot cas, sí. I ha estat apretant, tot i que una mica lluny, però apretant un ciclista que en principi és superior a ell, a Joao Almeida, que és Jonas Vingegaard. Una pregunta de sí o no, ràpida. Vinga. El veieu guanyant alguna gran volta a la seva carrera? No. Sí. Complicat. Vale. Vinga, anem al 3. UAE. Us ho he separat, Joao Almeida i UAE. Em sembla molt bona separació. Els he separat a propòsit perquè... Puc dir una cosa amb això, perdó? Vinga. Machín ha fet un tuit avui dient 7 victòries a la Vuelta, victòria per equips. I s'ha oblidat del segon lloc d'Almeida. O sigui, no l'ha destacat i ja està, pot seguir la separació. Sí, doncs ha donat la sensació d'això, de ser un equip una mica que cadascuna va una mica per lliure. Tot i el guirigall d'Ayuso i tot i no tenir sprinters a l'equip, han aconseguit 7 etapes, han aconseguit la segona posició i el premi de la muntanya. És a dir, que èxit rotund, jo crec. Troba l'aire i em troba... Anem al 4. És Tom Pidcock, que aquest s'ha fotut garrafes d'ètics aquests dies, i perquè, hòstia, ha rendit com mai l'havíem vist en una gran volta. Mai l'havíem vist arribar tan fort a l'última setmana. Un tio que està recolzat per un equip farcit de catalans amb un objectiu molt important per l'equip, després de que el Giro no va funcionar la cosa, capaç de guanyar mundials de ciclocross, ors olímpics de BTT, clàssiques i ara també pujar al podi de grans voltes. I una pregunta de sí o no. El veieu capaç de tornar a trepitjar un podi d'una gran volta? Si és la Vuelta, sí. Sí. Sí, el Giro també. Jo no. 5.
Amb el número 5, la consolidació d'una nova fornada amb Pellizzari, 21 anys, Riccitello, amb 23, homes de grans voltes, que han tret el cap, que han fet top 10, que els dos se'ls ha vist, Pellizzari en aquest cas també ha guanyat etapa, encara molt camp per córrer, encara molt per créixer, però bueno, ja els tenim aquí. Riccitello, per cert, al Decathlon. Número 6. Cap ciclista espanyol al top 10. No he trobat cap dada de que això passés mai a la història de la Vuelta. He buscat fins a l'any 60 i pico, i ja m'he cansat de buscar. Ben fet. I crec que abans encara menys, perquè a mesura que vas tirant enrere, més espanyols al top 10. Mai, sense Mas, sense... Bueno, amb l'Anda recuperant-se de la lesió i amb el Guirigay d'Ayuso, doncs no hem tingut cap ciclista espanyol al top 10 de la Vuelta. I el top 20, no? Perquè Abel Balderston i Guardeño són catalans. Bé, el número 7. El número 7, doncs espectacular, Abel Balderston i Jaume Guardeño. Espectacular el Caja Rural, en general, però sobretot 13è, Abel Balderston, 14è, Jaume Guardeño, que sí que és cert que si tu mires per temps estan lluny del top 10, encara estan lluny, perquè estan a un quart d'hora del top 10, però que si tu mires els ciclistes que han tingut per darrere, com per exemple Chicone, Bernal, Menges, Buitrago, hòstia, parla molt bé de la Vuelta que han fet els dos, Jaume Guardeño, a més, primer any de pro, 14è a la Vuelta, espectacular. Número 8. Un dels grans noms de la Vuelta, Thorstein Trein, top 10 a la general, mai s'havia apropat ni al top 50, no apropat, al top 50, i amb el premi de guanyar el mallot de líder. No a Madrid. No a Madrid, Número 9. però el té a casa. El té a casa. L'ha guanyat. Número 9. Les decepcions de la Vuelta. Us en porto dos noms. Un és Antonio Tiberi Sí. D'acord. Sí. i l'altre és David Gaudu. Que sí, que ha guanyat una etapa. Home. Tranquils. El millor que ha fet en tot l'any. Tranquils. Ha guanyat una etapa, sí. O sigui, va guanyar una etapa a l'esprint a Pedersen i Vingegaard. I després què? Després ja podia retirar-se. Ja ho havia fet tot. Godó al Mundial, estic convençut. I... És que és això, Poca broma. El tio ha fet una altra estratègia, ha dit, mira, tinc la meva etapa aquí, veig que encara em queda per pillar forma, em preparo pel Mundial ja, em sento pel Mundial. Sí, no, enfoca't, que se't vegi la cara ben tu, dius. Que se't vegi la cara ben tu. Va de blau, Torna-ho a dir. el Francesc DG. Ja, el David Godú guanyarà el Mundial, ja guanya. El torero Godú amb la seva... Es tallarà la cueta quan guanya el Mundial o no? No sé, però és un Mundial que se li pot donar molt bé pel perfil. És un tio molt ràpid, a part. Ho ha demostrat en aquestes etapes. Sí. Justament en una etapa, sí. Bueno, pues ja tenim titular. Titular del programa és... Godú campió del món. Jo en el videojoc que jugo és campió del món, David Godú. Sí? Ai, els astres que s'estan allà. Campió del món. I mireu quina bandera tenim allà, també. Albert Roins Alpes. Va, sense pujar música, el 10, últim. El 10, espera, que no he passat la pàgina. Espera, Jaume Palomar. Home! Molt bé, Jaume Palomar. Molt bé. Molt Molt bé. bé. Hòstia, molt bé. Mira que hi ha vegades que hem de dir molt bé suau, però aquest és un molt bé del cor, O sigui, molt bé, Jaume. El Juan Carlos, que hi havia abans a la moto, Sí? molt bé, també. Sí, clar, Molt però bé. ja hi estàvem acostumats, ja no era debutar després de Juan Carlos fent aquesta tasca, el trobo dificilíssim. I que és una cosa que no pots Dificilíssim, assajar a casa. Bueno, no sé, potser s'ha passat l'estiu anant de copilot amb la moto d'algú i el tio anar, no No sé. m'havia plantejat això. Però m'havia- no, com s'entrena, com s'assaja això. Que torni a venir un dia i que ens expliqui com s'assaja això, que m'interessa molt. No, assajar-ho i després també les entrevistes, perquè tu anar narrant la cursa, que se l'ha vist molt actiu narrant la cursa i explicant coses que des de... És que ho ha fet molt bé, ha dit coses interessants, o sigui, molt Moto. bé, molt bé. Sí, però, Jaime. però sobretot Jaime. entrevistar Jaume. algú, entrevistar algú mentre està conduint, ha de ser molt difícil, No ho sé, a mi m'ha agradat molt totes les dades que aportava Sí. en tot moment de la cursa, perquè totes construïen una retransmissió millor del que era fins a aquell moment. I llavors jo trobo dificilíssim fer això i ho ha fet demà. És molt bo. Bravo, Jaume. Sí, bravo, bravo. Jaume. Doncs després de la Vuelta, alguna cosa més de la Vuelta voleu explicar? O ens anem a l'emmarcat?
Jo crec que l'hem repassat, vull dir, esportivament amb aquest top 10 ha quedat repassada, ens alegrem molt per Vingegaard i per Joao i bueno, que segueixi l'espectacle. I l'espectacle. Vale. Pues vinga, que segueixi... Qualsevol espectacle. l'espectacle. Queda un mes d'espectacle. Ja està. Que segueixi l'espectacle, l'han marcat, som-hi. Què és aquesta sintonia? És a dir, un moment. Què ha passat? Està molt bé la sintonia, però acabem de perdre la millor sintonia que tenim en aquest programa. Ah, però aquesta mola, m'agrada No, molt. mola molt. Però és que aquella m'encantava, A veure qui canta. De tant en tant es preguntava, miraríeu diferent amb una mica de Aquests són el de Ludwig van o qui són aquests? No. No. Ah, no, Hem el Peralbo. parlat amb ells. Has parlat amb ells. Has parlat amb ells. El Peralbo. Sí. Per la teva tranquil·litat, Roger, no l'hem eliminat, la sintonia Si antiga. la podrem fer servir per alguna cosa. La podem fer servir per alguna cosa, segueix desada a la carpeta màgica de la Eli. Proposo una nova secció, Marc, que també facis tu, Vale. que sigui gent ja veterana que havia estat emmarcat, a veure quan es retiren, anar-los recuperant i a veure què han fet. I llavors, sí, llavors mola recuperem molt. aquella sintonia. Hi ha uns quants de retirats. Em sembla, t'agafo el guant. Havíem fet un dia un repàs, però li podem donar més empaque a la... Així de tant en tant, i ostres... Sí, no, és veritat que aquella sintonia era molt xula i comparteixo, però bueno, crec que li dona un punt de més modernó a aquesta. Clar, quan tens 11 anys, els gustos musicals canvien. Això ja ho veig amb els nens. Escolta, qui té l'honor d'estrenar sintonia de l'embarcat? Doncs és un corredor que parlàvem de Vingegaard, que ha guanyat la Volta a Espanya. Doncs és un corredor que, tant físicament com de tipus de corredor, ja l'estan comparant amb Vingegaard. Ja estan dient que és el nou Vingegaard. No, Mira, que pressió. La premsa. bueno, és perquè també és nòrdic, Ah. també és escalador, també és primet, és petitonet i es diu Jordan Nordhagen. I ho vinculo amb el Tour de l'Avenir, que vam parlar l'altre dia, que ha fet el tercer Tour de l'Avenir. Aquest nano, com dèiem, és noruec, és del 10 de gener del 2005, té 20 anys, és jove però no tan jove com altres, i com dèiem és un escalador molt lleuger. La curiositat és que com tants altres, això li agrada molt al Bisma, que és buscar talents en altres esports, amb esports d'hivern, i en aquest cas és l'esquí de fons. En Jordan Nordhagen és un corredor que fa dos hiverns, fa un any i mig, va ser campió del món júnior d'esquí de fons. O sigui, era el puto amo en l'esquí de fons i ara vol ser el puto amo en el ciclisme. No sé si ho serà. En tot cas, ell, son pare, ja era ciclista, havia sigut... Pobre esquí de fons, Sempre... Jo suposo que quan arriba a cert punt l'esquí de fons no et permet viure a nivell... Els quartos. De quartos, trobo. O ets el millor, o ets dels 10 millors de Copa del Món. Tampoc el ciclisme és l'esport més boiant en aquest sentit, però bueno, té més seguretat econòmica, suposo. Doncs com dèiem, son pare era corredor noruec, havia sigut campió nacional i per tant ell fa servir la bicicleta com de manera normal, de petitó, i quan fa 12 anys s'apunta a un club de la ciutat del seu costat i comença a competir. Ho comença a fer bé, però ho fa encara millor amb esquí de fons. Fa allò que molts cops fan els corredors del nòrdic, sobretot, que és compaginar esquí de fons a l'hivern i ciclisme a l'estiu. Això el porta, com que és dels millors talents del seu país en esquí de fons, quan passa júnior se'n va a Lillehammer. Ja està. Disculpeu si no ho pronuncio Potser vam coincidir perquè vaig anar un dia... correctament. Doncs parlem del Lillehammer una estona. Què tal? Molt xulo. Val. És una ciutat, un poble de les muntanyes, és un centre del rendiment d'esquí de fons i també de ciclisme, no? Llavors allà a Lillehammer és quan ell fa una passa endavant amb tot això. El 2021, el seu primer any de júnior, guanya diverses carreres a nivell nacional, el 22 ja competeix per Europa, competeix amb la selecció noruega les proves de la Copa del Món Júnior i també amb l'equip júnior de l'1X, fa allò perquè Lillehammer no té un equip prèviament dit, i aconsegueix 7 victòries, destacant un tercer a la general de la Cursa de la Pau, el nacional contrarrellotge, plata a l'europeu en ruta, i fa un any tan bo que aquell octubre els senyors del Bisma el truquen per Zoom i li diuen, Per Zoom, Per Zoom,
fa una reunió amb ells Si arribo a ser jo, no els hi sé agafar, Pues mira, t'hagués perdut el contracte de la teva vida. Clar, Afortunadament, en Jordan és dels 2000 i ja sap com va el Zoom i va ser capaç de respondre al Bisma i dir que sí a una oferta que és 2024 anar a l'equip de desenvolupament, 2025 córrer amb el World Tour i encara li queden un parell d'anys més al World Tour. Això ho va deixar tancat de júnior, però encara, com dèiem, va fer un últim any de júnior i en va aconseguir fins a 12 victòries, encara millorant. Carreres dures, etapes de muntanya generals. Destaquem la general de l'Heroica i la cursa de la Pau, que són de la Copa de les Nacions, el nacional contrarrellotge, i el mundial va fer quart contrarrellotge i sisè en ruta, i els europeus, segon en contrarrellotge i en ruta va caure. I, com dèiem, aquell mateix hivern, fa un any i mig, encara va fer esquí de fons, el seu últim any, ja no ho ha fet més, i va ser campió del món. Com dèiem, any passat, l'equip de desenvolupament, 5 victòries, el calendari .2 i sub-23, destacant tercer la Lieja, la general del Tour d'Alsàcia amb una etapa i abandona el Giro per una malaltia. I a final de temporada ja debuta amb l'equip World Tour fent un 8è a Alemanya. I aquest any ja ha corregut amb el primer equip, ha iniciat l'any una mica malalt, li ha costat entrar en forma, però ja cap al maig ja va començar a competir bé, va ser 8è a l'etapa reina de Romandia, una etapa d'alta muntanya, quart al Giro sub-23 amb una etapa i tercer al Tour de l'Avenir, com dèiem l'altre dia. L'estan cuidant, no el volen apretar més del compte, no el volen dur a cap gran volta fins d'aquí un parell o 3 d'anys, a no ser que faci una passa endavant, i una mica la idea és aquesta, suposo que quan ja el Vingegaard comenci a fer baixada, doncs ell pugui treure el cap com a un element important a les grans voltes. Recordo que un dels primers emmarcats va ser... No me'n recordo el nom, aquell noruec que va guanyar el Mundial. Halvorsen. Aquest pot guanyar un Mundial la setmana vinent o no? Bueno, clar, ostres, el que passa és que sub-23 de primer any... Bueno, Halvorsen també era sub-23 i de primer any, em sembla, si no recordo Sí que era de primer, tens raó. Sí, a veure, per què no? Moltes coses encaixen, Marc. Per què no? El que passa és que em sabria greu perquè si ho fa així es retirarà d'aquí un parell o 3 d'anys com Halvorsen va fer i em sabria greu pel nano que sap greu, vaja. Recorda el nom. Jordan Nordhagen. Molt bé. Del Bisma, Del Bisma, fins al 27 contracte. Molt bé. Tinc dubtes generacionals, perquè veig que té rivals com molt forts i no sé si sortirà allò que volen que surti. Jo crec que és un perfil diferent al de Seixas o sí. Fins i tot Lorenzo Fin. Lorenzo Fin, aquests són corredors molt, no em surt la paraula, però vaja, a júnior ja han molt bons, però... Massa bons de joves, potser. Bueno, no té per què. Crec que Nordhagen pot ser d'un parell d'anys més gran que ells, però a l'hora d'explotar arribar al mateix nivell que pot tenir els altres. I això ho veiem, hi ha corredors que... Bueno, Richitello mateix, sí que és molt jove, però té 24 anys ja, que ha tret el cap a dalt de tot. 23, encara. 23, segueix sent molt jove. Bueno, no ho sé, també cada corredor és un món i a mi m'està agradant la filosofia que estan tenint amb ell, de no cremar-lo més del compte. No, i dona bones sensacions, això no ho nego en absolut. O sigui, sembla bo. Tenim un minut i tinc un joc preparat. Voleu jugar? Ja, clar. Per tancar el programa a tope? Sí, home, i tant. Heu estat pendents de la Vuelta? No. No molt. No, era... Porto 10 noms de ciclistes. Si han corregut o no? Ens poses al concurs, mira. Concurs. Han corregut o no? És això? Si han corregut la Vuelta o no. Vinga, va, anem a fer forts. Aviam, com ho fem això? Perquè he ficat... Aviam. Tu saps qui ha corregut o no? Jo sí. M'heu de dir ràpid, Sí. Emmanuel Buchmann, del Cofidis, ha corregut la Vuelta? Sí. No. No? Sí. No, jo tampoc l'he vist, però sabia que corria. James Naismith, ha corregut la Vuelta? No. Qui és aquest noi? El fundador del bàsquet. No. Es deia així? James Naismith? No, t'has inventat. No, és l'inventor del taladro. Liam Slock. Ha corregut la Vuelta? Sí, és acabat, aquest nano. Sí? Pues direm que sí, estan tan convençuts. Del Loto, sí. Del Loto. Que és escapat. Wout Puls, ha corregut la Vuelta? No. Jo crec que no. No. Doncs sí. Braz Afonso. Sí. Va fer molt bé un dia. Va estar a punt de guanyar etapa. Perquè estàs dient corredors que ho han fet bé. Jo no he vist la Vuelta. Jo no l'he vist.
Lucas Paleto. Ha corregut la Vuelta? Paleto. No existeix, ja. Enzo Paleni, però Lucas Paleto No no sé és qui és. ciclista professional. Paleto. O sigui, honestament no sé qui, si he corregut o no, doncs no ho sé. Jo volia dir, si algun deia que sí, deia, és Paleto tu, que no, aquest no existeix. Sandro Maurice. Sí. Sandro Maurice... Diria que sí. Hòstia, és que jo diria que no estava a la Vuelta, jo diria. Jo diria que ha corregut altres curses, diria. Pues no ha corregut la Vuelta, molt bé. Jean Gavin. Com? Jean Gavin. Ja està. No. No. És un actor francès dels anys 40. I l'últim. Jardí Christian Van der Lee. Sí, es va escapar també al dia de la Bola del Mundo. Jardí. Agafo un comodí marc i dic que sí. Doncs sí, hi ha un ciclista que es diu Jardí que ha corregut la Vuelta. Nosaltres marxem. Vaya Jardí, s'han fotut els de la Vuelta. Dissabte, Penya Escalada, diumenge comença el Mundial i dilluns us ho expliquem aquí a la Tapa Reina, tot plegat. Visca el ciclisme! Ens veiem dissabte! Vinga.